Doncs seguim amb aquest període que durant molt de temps ha sigut aquest buit de la decadència, que no existeix, sí? I que nosaltres englobem ara amb els segles XVI, XVII i XVIII, amb els segles del Renaixement, del Barroc i de la Il·lustració. I justament avui toca parlar de la Il·lustració del segle XVIII. Doncs bé, a la Il·lustració hi ha sapere aude. Sapere aude, què és sapere aude? Sapere aude és una expressió llatina que vol dir atreveix-te a pensar, atreveix-te a saber. Per què? Doncs perquè durant en aquesta època el més important era el pensament, I es diu la il·lustració. Per què es diu la il·lustració? Doncs molt bé, fa referència a la llum després de les tenebres. Recordeu que en l'època del Barroc s'ha dit durant molt de temps que era una època fosca. Doncs després d'aquest sentiment de foscor sorgeix un moviment que el que vol és il·luminar el pensament. I aleshores és aquesta llum de la il·lustració que seran aquests encarregats de guiar la humanitat cap al coneixement i al saber. I d'on surt tot aquest moviment? Doncs surt de França, ja no surt d'Itàlia, sí? Surt de França. I a Catalunya trobem aquest moviment? Doncs sí, en menor mesura, perquè no és un moviment que estigui molt extès, però sí que el trobem. I a on? Doncs el trobem sobretot a Menorca. Joan Ramis, autor de Lucrècia, viu i fa les seves obres a Menorca, no? Doncs aquest epicentre de la il·lustració catalana podríem dir que està situat a l'illa de Menorca. Molt bé, què busca la il·lustració? La il·lustració és un moviment que defensa i busca la llibertat de l'individu. Ja no és aquell col·lectiu que va tot junt, sí? Sinó que és l'ésser humà com a individu, un. I la raó passa a ser el centre de totes les coses. El sentiment queda més en segon pla i la raó passa en primer pla. És el centre de tot. I aquest sentiment, aquesta manera de fer de que la raó estigui per davant, el que fa és que hi ha una voluntat ordenadora. I això què significa? Doncs que els il·lustrats comencen a ordenar, a classificar, a crear enciclopèdies, sí? A veure teories filosòfiques. Doncs tot això és aquesta voluntat ordenadora que va sorgint durant aquesta època de la il·lustració. Alguns exemples molt destacats il·lustrats europeus, doncs Voltaire, Rousseau, Montesquieu, són autors que hauríem de saber com a grans defensors de la il·lustració. Veiem, doncs, ara veurem la lírica de la il·lustració, el teatre il·lustrat i la narrativa il·lustrada, i acabarem parlant de Joan Ramis, no? Doncs, al parlar de la lírica de la il·lustració, hem de dir que tot i que va tenir una influència menor en comparació amb altres moviments, era abundosa i de qualitat. Per això hem de parlar d'un moviment propi català. Quins autors tenim? Joan Ramis és un autor de la lírica de la il·lustració de la literatura catalana, Tagores, Ferreres també, sí? I hem de dir que a mesura que aquest moviment sorgeix, recordeu que els moviments no són una cosa tancada que sorgeix un dia i acaba un altre dia, sí? Són voluntats, estils i idearis dels artistes que podem anar ordenant d'alguna forma per posar-los en conjunt, sí? Doncs hem de dir que a mesura que hi ha aquest moviment, un altre moviment conviu amb ells, que és el del rococó, d'acord? Molt bé, i en el teatre, què passa en el teatre il·lustrat? Doncs hi ha molta versemblança i harmonia. Recordeu també que hem parlat en el Renaixement del sentit de la mímesi, sí, de la versemblança. En el Barroc vam veure l'engany, sí? I ara aquí torna una altra vegada la versemblança, sí? I molta harmonia, sí? I un ressorgir del classicisme, per tant un neoclassicisme, d'acord?
Hi ha un teatre de masses, ja vam veure que des del Renaixement a poc es va instaurar moltíssim, a poc, però moltíssim en el transcurs del temps. S'ha instaurat aquest teatre, ara és un teatre de masses, que hi va molta gent, sí? Hi ha unes unitats fixades, molt simètriques. Mireu que estem parlant de neoclassicisme, sí? Estem parlant en contraposició del barroc, que no tenia aquestes estructures fixades, sinó que hi havia molta mixtura, sí? I aquí, sí, hi ha una simetria en les estructures de les obres teatrals. El gènere per excel·lència és la tragèdia, naturalment, i un exemple, com hem dit abans, és l'exemple tipus de la il·lustració, és la Lucrècia de Joan Ramis. Trobem molts entremesos i molts sainets, que són el que abunden més dins del teatre il·lustrat. I pel que fa a la narrativa en tota Europa és de poca qualitat, que puguem dir, que es pugui dir és de poca qualitat. A Catalunya passa el mateix. La narrativa, tenim la rondalla de rondalles de Galiana, sí? I el Calaix de Sastre del Baró de Maldà, àmpliament conegut, sobretot per la seva voluptuositat. És una obra molt gran, que ens permet veure com vivia el Baró de Maldà, no pas com era l'època de la il·lustració, sinó el seu entorn més proper. I per finalitzar, anem a parlar de Joan Ramis, que vivia a Menorca, sí? És el màxim exponent de la il·lustració catalana, això ho hem dit, sí? Lucrècia, nosaltres hem dit Lucrècia, però el títol oficial és Lucrècia o Roma Libre, sí? I és una recreació del mite clàssic de Lucrècia, agafar aquest mite i en fa una recreació, una versió diferent. Com que és una tragèdia, planteja dilemes, i els il·lustrats busquen molt això, aquest plantejament de dilemes posats a sobre de la taula perquè l'espectador pugui il·lustrar-se. Després tenim Rosaura, també va escriure Rosaura, que és una tragicomèdia, sí? Que ens situa la Menorca d'aquella època. També Joan Ramis treballa l'èpica i la lírica, com hem dit al principi, i al final de la vida Joan Ramis, com molts autors, es passa al castellà. Els interessos que creiem que van portar-lo a canviar del català al castellà eren laborals. D'acord? Doncs fins aquí aquesta visió àmplia de la il·lustració del segle XVIII dins de la literatura catalana.